Hola, bon dia, jo em dic Mohamed, soc de Tanger. El meu país és Marroc. En aquesta imatge veiem la bandera del meu país Marroc. En aquesta imatge veiem monedes i bitllets del Marroc. Aquesta imatge és la meva ciutat. Aquest és kebab amb patates, enciam i salsa blanca. Aquest és un menjar del Marroc que es diu tagín i pa rodó. En aquesta imatge veiem postres que es diuen halawiyat. Aquest menjar és del Marroc, es diu cuscús i la segona imatge és cuscús amb te. En aquesta imatge veiem mapa del Marroc. En aquesta imatge veiem jugadors del Marroc. Aquest és un altre menjar del Marroc que es diu choua. En aquesta imatge veiem la Miss del Marroc i la reina del Marroc. Aquestes són models. En aquestes imatges veiem babutxes. Aquesta és la millor cantant que canta en àrab. Aquestes són cantants que canten en àrab. Aquests són cantants del Marroc. Aquests són presentadors i periodistes de la televisió del Marroc. Aquestes mesquites del meu país. Jo vaig néixer el dia 1 de novembre de 1994. Señoras y señores, el acordeón de la vida. Acordeón de la vida. Acordeón de la vida. Señoras y señores, el acordeón